controla, el derrapatge? Sí. El Florenza? Sí. Molt, eh? Sí. I havia fet velocitat o què havia fet aquest? Velocitat, sí. Controlar la moto així com la controla, s'ha de saber, eh? Dues rodes, no veus? Això l'havia fet sense voler, no? Ara s'ha passat, no? No, ha passat. Això és demasiat. Me ha metido una follada, iba yo con la moto, tío, rodando. Me ha metido una follada. Cabrón, ¿eh? Como la cruza. Sí, sí. Esta parte patina mucho. La moto aquí se me iba mucho. Concurso de grillado. Si lo puedo coger ahí la rápida. Ho heu vist, tots, eh? Ho heu vist! La mare que es fa!